Igualada ha celebrat la Diada Nacional de Catalunya amb l'acte institucional del passat dilluns i amb la marxa de torxes de dimarts a la nit, deixant la jornada de l'11 de setembre lliure per tal que la ciutadania pogués assistir a la manifestació de Barcelona. Des de la capital de l'Anoia, l'Assemblea Nacional Catalana va organitzar 10 autobusos cap a la mobilització. Dimarts a la nit, malgrat la pluja, més de 200 persones van participar a la 8a marxa de torxes d'Igualada, organitzada pel Casal Popular d'Igualada al Foment. La marxa de torxes pretén ser un acte transversal, sense partidismes, que aplegui el major nombre d'igualadins per la defensa del país, de les llibertats nacionals i també per la llibertat dels presos polítics i exiliats. Amb l'apagada de les llums a la plaça de l'Ajuntament d'Igualada, a 11:15 de la nit, es va donar inici a la marxa, amb l'encesa de les torxes. La pluja no va impedir la marxa, però va obligar a escurçar el seu recorregut. Així, des de la plaça de l'Ajuntament, els manifestants van anar cap a la plaça Sant Miquel, després cap a la plaça Pius XII i finalment per la Rambla de Sant Isidre fins a arribar al Foment. Allà es va llegir un text de Jordi Cuixart, l'empresonat president d'Òmnium Cultural, es va interpretar l'himne dels segadors i el cant dels ocells i finalment els moxiganguers d'Igualada van fer diferents pilars al mig de la Rambla de la capital de l'Anoia. De la resta de la comarca, Capellades també va celebrar dimarts la seva marxa de torxes. Altres municipis han celebrat la Diada amb actes tan diversos com la col·locació de senyeres en llocs emblemàtics, sardanes, actes polítics o espectacles infantils.